Calor, aprender todos a convivir en un ciclo sin fin que lo envuelve todo. Y aunque esté... És que no puc. Anem a veure. Què, Peleyes, com va l'assumpte? Avui, com podeu observar, estem així en un rascacielos. Estem avui en el meu terrat perquè anem a fer un challenge, que és un repte, del meló d'Alger, i que consisteix en rebentar, bàsicament, el meló en dos parts, soles amb l'ajuda dels teus braços. És a dir, interessant. A veure, d'aixina, tens que rebentar el meló. I tot això és per una acció benèfica, perquè no sé què dir. Molts youtubers estan fent este repte per internet per donar tot el que recauden a associacions benèfiques. Jo encara no sé a quina associació donar i tot el que recaudo en este vídeo pues, ho donaré. Si YouTube algun dia vol pagar-me, que també YouTube pues, deixaré en la descripció també associacions per si voleu donar associacions. I no mos enrotllem més, anem en el repte i ja està, ¿vale? Anem allà, pues anem allà. Vinga, meloncito, vinga, melonet. Parece que no estoy bien bolso, Oh. Oh. Mal ahí. ¡Piensa los niños! Oh. Uf, es que se me ha ido el hombro. Parece que no estoy de força, però és molt difícil. Estic sentint de voltes cranc. Oh! Vinga, Renau. Fes-ho bé, xiquets. Oh, per de persones males també. Però males en plan malaltes, no males en plan... ¡Hostia, es imposible, tío! Oh, es un puto cavernícola, Es que me ha donat chato. El pakistaní de la tienda me ha donat chato. Ha dit, este bueno no. No, n'hi ha que dir que anem a menjar-nos-lo després, segurament. Així no se tira res. Crec que no tienen res, Fica't més poc a dalt. ¿Qué así? ¡Hostia, el pit! Bachame la camisa. Guau, fa riqui. Fa crack. Això és impossible. A veure, n'hi ha parts que ja estan més molleta. Espera! Una batata, joder, una batata. ¡Una batata! ¡Oh, me sigue dando una ella! Que no pueda pasar de aquí, tío. 2 millones de intentos con la paciencia que estoy sacando de mi hígado.
mierda de juego! ¡Puta mierda de juego! ¡Puta! Està verdíssim, és que és normal que costarà tant. Vull dir, és superdifícil el challenge. Mira, estic roig, Jo tinc els braços i tot desfets. Però, en fi, pelailles. El challenge d'avui... Mireu. La veritat és que ha estat un poc complicat perquè el meló estava duríssim. De fet, vaig descarregar una part. Estava duríssim el meló i no podia, de veritat. Sentia que veia crac per dins, però... Bueno, tampoc és d'altre món, però... m'ha costat el meu. Bueno, sí. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Doneu-li a l'ACO si voleu més vídeos de challenge i totes aquestes merdes. I ja està, comenteu coses. I ja tenim a la descripció les associacions ixes per donar, si voleu donar, a causes benèfiques i a totes aquestes coses, vale? Jo em vaig així, a fer-me un melonet. I ens veiem al pròxim vídeo, pelailles. Passeu-ho bé i mengeu molt de meló, és estiu, a hidratar-se. Ale! Que he tallat el meló. He tallat el meló perquè no podia més. No podia més, jo soc hipocondríaco i pensava que ja estava esclafant-me les costelles contra el cor i que anava a morir-me. Soc un fraude, sí. Què passa? Bueno, l'important és menjar fruta. I reflexionar sobre la vida, sobre melons, no? I què melones! A mi que no me diguen que això ho fan en els bruscos jau, és que és impossible. Vull dir, molta força tens que tindre pa... no sé, pa... Bueno, velailles, perdoneu per haver fet un poquit de trampa, però... És que no se pot fer tot. No se pot pujar un vídeo i fer-ho de veritat, no. Passeu un bon estiu, pelailles, i mengeu de meló, vale? I si teniu que fer el challenge, pues feu trampa, que era pa també. Ale! Ha perdido el sentido ya.